busca camarg i fusta. L'enotàs i el mostàs de finals d'any han tingut un caràcter nadalenc. El tas per adults s'ha centrat en repassar vins adients per les festes nadalenques. La sommelier Rosa Vila ha fet recomanacions molt concretes per encertar el millor vi. Vila ha explicat, per exemple, que amb el foie cal acompanyar un vi més aviat dolç. Us recomano que prengueu un vi dolç sempre amb el foie gras. Degut a què? Degut a que el dolç i l'amarg després s'equilibren i queden una amalgama de gust molt agradable i molt explosiu. Si nosaltres ho prenguéssim el foie amb un vi sec, ens trobaríem que els vins secs tenen un final amarg i aleshores, amarg més amarg, no disfrutaríem tant del gust del foie. En canvi, per menjar les neules o torrons de postre, es recomana un vi de garnatxa negra. La garnatxa negra què ens donarà? Ens donarà per un cantó potència, una bombolla molt fina i també molt de gust de fruites vermelles. Llavors, amb les neules, sobretot amb les neules de xocolata, amb el torró de Xixona, què farà? Ens netejarà molt la boca i ens ho deixarà tot molt ben preparat, les papil·les gustatives, perquè puguem continuar menjant. Al mostàs, els nens i nenes han pogut descobrir les aromes del most. En aquesta ocasió, també s'han pogut fer manualitats relacionades amb la viticultura i el Nadal. Concretament, s'ha fet un cagatió amb un tap de suro. En aquest cas, amb uns taps de suro, com és Nadal, i hem considerat que podíem fer un petit cagatió i estem aprofitant els materials que tenim i s'ho estan passant força bé, la veritat. Segons l'Ajuntament, les dues activitats han estat un èxit durant l'any. Per això l'any que ve es continuaran programant. L'any que ve continuarem amb l'Enotast, continuarem en cada vegada que hi hagi Enotast aquí a l'oficina de turisme, hi hagi el Mostast, això ja és una cosa que hem agafat ja amb continuïtat. I a més volem des de l'oficina de turisme també que hi hagin, hi haurà 4 o 5 activitats més que seran amb música i amb diferents menjars, acompanyaments, que també s'aniran posant, seran sorpresa al llarg de l'any. Ara caldrà esperar fins al 2016 per saber les sorpreses que tenen preparades.